Honorable consellera, excel·lentíssim fiscal superior, excel·lentíssima presidenta de l'Agència Provincial de Lleida, autoritats administratives i judicials, personal docent i professionals que ens acompanyeu i persones que assistiu sempre en els nostres actes. Molt benvinguts a la inauguració del curs d'aquest any, del 2020. El 2019 va ser un any mogut. Podríem dir que molt mogut. El mes de juny hem de deixar aquest edifici. En el seu moment se'ns van plantejar diverses opcions, però partíem de la premissa que el CECFE, amb la seva vocació de poder ser un punt de trobada amb tots els professionals de l'àmbit de la justícia i per tal d'apropar la justícia a la societat, necessitàvem romandre al centre de Barcelona i garantir l'accés al centre des de qualsevol punt del país i que aquest accés fos d'una forma fàcil. En aquest sentit, vull agrair a l'honorable consellera i a la secretària general la visió compartida des del començament i també totes les gestions realitzades que han fet real i viable que al final el centre romangui en el cor de Barcelona, en l'Eixample. Mantenim el compromís, però, de ser un servei de proximitat i de col·laboració. I us vull anunciar del cert que amb tots aquells que vosaltres marxeu ara en el districte administratiu, tot el Departament de Justícia, més altres tres conselleries, nosaltres continuarem col·laborant i el centre continuarà sent casa vostra. Simplement estarem en un altre lloc, estarem a Pau Claris 156, no gaire lluny d'aquí. Els objectius que ens van marcar en el 2019 i que vam presentar en l'anterior inauguració eren per tal de potenciar la formació, la recerca, la innovació i el debat en l'àmbit de la justícia, plantejàvem tres grans eixos, que era donar un millor servei a la ciutadania a partir del reforçament de la formació i de la recerca. Ser un lloc de trobada referent a l'àmbit de la justícia, treballar per la millora constant, la innovació i modernització de les nostres eines i metodologies. Doncs bé, ara no us en explicaré tot el que hem fet, no patiu. Us hem preparat un petit reportatge gràfic per tal que us en feu 5 cèntims de què és el que hem fet en el centre en aquest any. Però m'agradaria destacar alguna de les coses en cada un dels eixos que ens estem especialment orgullosos i que n'estem contents. Així, per exemple, m'agradaria destacar que en quant a l'estabilització de les plantilles i en el nostre centre de preparació d'opositors, dels 34 aprovats en el torn de promoció interna pel cos de lletrats de l'Administració de Justícia, 5 dels 34 de tot Espanya s'havien preparat en el centre d'estudis jurídics. Aquest any, després de diversos anys, hem signat un conveni amb el Centre d'Estudis Jurídics del Ministeri de Justícia per tal de continuar i reprendre la formació contínua amb els membres de la Fiscalia i amb el cos de lletrats de l'Administració de Justícia. En quant a l'oferta formativa, dius que hem potenciat el que és l'oferta en línia i en aquest sentit m'agradaria destacar els cursos que hem fet dins l'Administració de Justícia, que és un col·lectiu que sempre hi hem fet diverses formacions online, però aquest any n'hem fet un sobre els aspectes pràctics de la Guàrdia i també sobre violència domèstica. I hem preparat diverses píndoles a nivell d'informàtica per tal que en qualsevol moment els usuaris des del seu ordinador puguin reflexionar refrescar un coneixement concret i determinat. I pel que és el personal de serveis penitenciaris, hem continuat protocolitzant les pràctiques professionals, el que en diem les guies d'actuació pràctica. Aquest any n'hem fet una sobre els escorcolls de celdes. Aquestes guies el que ajuden precisament és a unificar criteris i en situacions determinades en què s'ha de tindre una actuació ràpida, doncs ajuden a tenir una resposta immediata. I en aquest any el que hem fet és fer un material audiovisual, que és el primer cop que l'hem fet, per tal de facilitar i consolidar els aprenentatges.
En quant als metges forenses, continuem immersos en el procés d'aprenentatge i posada en pràctica de les eines de valoració del risc, tant el que són delictes violents com llibertat sexual com violència domèstica. Tot el col·lectiu dels metges forenses fan servir, han d'estar preparats per fer servir aquestes eines en les seves valoracions i d'aquesta manera facilitar la informació que permeti adoptar els magistrats i els jutges i jutgesses a adoptar els acords més ràpids en quant a la valoració del risc. En quant a la gestió del coneixement, m'agradaria destacar que tenim actives 18 comunitats de pràctica. Algunes d'elles fa més de 10 anys que estan. Al CECFE apostem pel treball col·laboratiu perquè creiem que s'ha convertit en un dels millors ingredients per a la formació i els aprenentatges dels professionals. És eficient aportar sobre, a partir de la base, les millores en la seva feina. I aquest any vam celebrar el FIRACTIVAT, un nou formatge d'aprenentatge compartit de bones pràctiques. Al llarg de 2 dies van passar per aquí al centre més de 1.000 persones. Varen presentar 95 pràctiques que es porten a terme en els centres o dins la Secretaria de Mesures Penals, Reinserció i Atenció a la Víctima. A part de l'entusiasme i l'aprenentatge compartit, ja a la web podeu trobar el que són el catàleg d'activitats que es porten dins de la secretaria. I també hem pogut definir el que s'entén per una bona pràctica. Esperem l'any que ve fer una nova fira activat. I en quant a les recerques, doncs dius que de les recerques que ha fet el centre d'estudis en aquests moments, doncs destacaria la de la taxa de reincidència en la llibertat condicional i la inactivitat delictiva al tercer grau a Catalunya. Aquesta recerca ens ha avalat que el moviment, perdoneu, que les polítiques penitenciàries de Catalunya van per la bona línia i ens ha portat evidències clares que en conjunt el medi obert i en particular la llibertat condicional són una modalitat del compliment de pena de presó que facilita la no comissió de nous delictes i que per tant hem d'incentivar un major ús. En quant al segon eix, el de lloc de trobada, com sabeu, hem fet diverses jornades de portes obertes, jornades obertes a no només als nostres col·lectius que els donem normalment formació, sinó a la ciutadania en general, i en aquest cas m'agradaria només recordar-ne algunes, com ha sigut la prostitució a debat, la novena jornada de criminologia referent a intel·ligència artificial o ciberdelinqüència, el dret d'asil per orientació sexual i identitat de gènere, les reflexions jurídiques sobre la sentència, la protecció dels nens víctimes d'abusos sexuals o el Summer Course. Aquest any vam fer la tercera edició d'aquest Summer Course, que és una iniciativa d'intercanvi de coneixement i aprenentatge d'abast internacional. Organitzem el CECFE amb la Plataforma Penal Europea. 51 professionals de 20 països diferents es reuneixen uns dies a Barcelona per tal que en plenaris, en seminaris i en visites reflexionar. Durant aquests 3 anys hem reflexionat al voltant de la radicalització que condueixen a l'emissió de conductes violentes. I també hem diversificat les activitats obertes per tal de fer-les i apropar-nos més a la justícia de casa, a la societat. I en aquest sentit m'agradaria destacar els cinefòrums, les exposicions que hem organitzat, 3 exposicions fotogràfiques que organitzem gràcies al treball de les comunitats de pràctica amb els tallers artístics o bé les presentacions de llibres. I també som un punt de trobada perquè en el CECFE es reuneixen dos grups de treballs diversos, gent multidisciplinar, de vegades persones del departament, de vegades personal extern. I en aquest sentit, per exemple, m'agradaria destacar el grup de treball que en diem nosaltres el de les clàusules abusives, a partir d'una problemàtica en concreta que té un jutjat que és el que coneix aquest tipus de procediments, que té un gran col·lapse, n'hi ha moltíssims. Hem juntat al voltant de la taula advocats del Col·legi d'Advocats de Barcelona i del Consell de l'Advocacia de Catalunya, però advocats que
representaven entitats bancàries i també a organitzacions d'usuaris, magistrats, lletrats de l'administració de justícia, professors de la universitat i tres direccions del departament, la direcció de Secretaria de Relacions d'Administració de Justícia, Dret i Entitats i el propi centre d'estudis. Amb una sèrie de reunions es van arribar a unes conclusions, a un treball que esperem que doni els seus fruits en breu i ja l'estan començant a donar. Ja hi ha un parell de bancs que s'han adherit en aquests, podríem dir-ne que és com un protocol, unes conclusions del grup per tal d'intentar reduir la litigiositat i aplicar la doctrina del Tribunal Suprem en aquest tipus de problemàtica i de litigis. O també el protocol de funcionament de les unitats de valoració forense integral que s'estan posant en marxa pel departament. Aquest any també hem posat en marxa l'Observatori Català de Justícia en Violència Masclista, creat per l'acord de govern del mes de febrer. Aquest observatori té per objecte estudiar de forma polièdrica quina és la resposta que es fa des de la justícia a aquest tipus de problemàtica. Hem fet 70 diferents activitats formatives amb tots els col·lectius als qui donem suport en el departament i també hem realitzat 5 recerques. En breu farem una presentació. M'agradaria també comentar-vos que en la web ja hi ha un espai dedicat a l'observatori i que estem especialitzant la biblioteca amb un fons documental sobre violència masclista. Aprofito per dir-vos que la web, per tal de fer-la més accessible i més orientada a l'usuari, l'estem reformant tota. Ara ja hi ha la home reformada i l'anirem reformant a partir de tot aquest any. I en quant a la feina interna, el tercer eix, no amb pocs maldecaps, estem renovant les nostres eines informàtiques. El nou gestor de cursos, l'Aprenges, suposo que molts de vosaltres ja l'esteu fent servir. Estem també canviant el gestor de mailings. A partir d'ara rebreu un únic mail, ni tres ni cap, que és el que ens estava passant en aquests moments. I també hem renovat tot el suport gràfic. A partir d'ara el CEFE només té un únic suport gràfic, que el podeu veure, bueno, aquí està el cartell. És un fons entrellat que a mi m'agrada pensar que pot simbolitzar les neurones que fem servir quan estem aquí en el centre per tal de reflexionar o debatre, o les xarxes, que nosaltres apostem pel treball col·laboratiu i relacionat, o bé l'Eixample, on continuarem estant, el que vulgueu. Però aquest any el que més hem fet i del que més n'estem orgullosos és tot el procés de reflexió interna sobre quin és el CECFE del futur. Ara us passo el vídeo per fer-nos en 5 cèntims i després reprenem el tema. Centre d'Estudis Jurídics t'ofereix un valor afegit a tenir només més que un preparador, no? Formacions antiestrès, formació en matèria de lectura ràpida... I el simulacre d'examen va ser? Que anava a dir, va ser el que m'ha agradat més que vam fer... Va ser el primer any que vaig estar estudiant, sí, que vam anar al Tribunal Superior de Justícia. Sí, impressiona la sala aquella, és maca, eh? Mai a la vida havia tingut tants nervis, però penso que és una posada en escena molt bona. Quan entres a l'examen et quedes completament en blanc, no? Sí. Llavors, poder tenir recursos per gestionar aquests nervis és molt important. La esposa me puso las manos delante y para que pudiera agarrarme y luego para bajar las escaleras, como era muy difícil, me empujó y me caí allí. Participant en vivo amb un cercle de diàleg, o sigui que avui farem una experiència on tots som participants.
Por eso esta herramienta es para todo el mundo. Todo el mundo puede participar y toda opinión o cosa dicha aquí es válida. La recerca que us presentarem ara veu de dues fonts, de dues recerques que vam fer ja fa uns anys. La taxa de reincidència penitenciària que vam fer el 2014. Presentem les conclusions i les propostes que fem en aquest estudi. FIRACTIVA't va ser un gran aparador on conèixer, compartir i intercanviar experiències. Una oportunitat per donar a conèixer a la societat la feina que fan els professionals dels centres penitenciaris. Jo em dic Berta i també m'acabo d'incorporar a la COP. A mi el que m'agrada de la COP és que es pot veure com es treballa en diferents territoris i després ho pots posar en comú amb el teu equip. Quan es vol separar aquesta mare genètica de la mare gestacional, doncs si així es pot evitar o no el vincle afectiu. Aquest acte és important perquè ens serveix per una mica visibilitzar quina és aquella tasca que es fa per donar suport a les dones que han patit algun tipus de violència. Per nosaltres la realitat virtual és una eina super, super potent i el que permet és que l'home es posi en el cos de la dona. Corregir la conducta de l'agressor, ponerlo en la piel de la víctima i d'aquesta manera que empatice con ella. Doncs com us deia, aquest any hem estat reflexionant sobre quin és el CEFE que volem en el futur. Ha sigut una feina que ens ha ajudat a cohesionar-nos i que hem definit la missió i els valors, les línies estratègiques i els objectius. A la web ja podeu trobar aquesta, la missió i els valors ja estan penjats de la web. No us explicaré les línies i els objectius estratègics, els estem treballant, encara hem de definir bé les accions, però avui sí que a mi m'agradaria compartir amb vosaltres quina és la missió i quins són els valors que orientaran l'actuació del CEFE. La missió del CEFE és promoure l'aprenentatge, la recerca i el coneixement amb el conjunt de professionals de l'àmbit de la justícia,
per contribuir al seu creixement i capacitat de resposta davant les necessitats d'una societat en canvi permanent. I els valors que impulsarà el CECFE i que també orientaran la nostra presa de decisions i caracteritzarà la nostra manera de ser són el creixement, connectivitat, servei i actualització. El creixement, amb la seva connotació evolutiva i d'augment de vida, fa referència a l'orientació clara, al valor que té el desenvolupament holístic de tots els aspectes, coneixements, habilitats, actituds de la persona, tant aquells que estan més directament relacionats amb les seves funcions o amb el rol que ocupa l'organització, com aquells de caràcter personal, que determinen l'assoliment de les pròpies metes i la possibilitat de tenir una vida plena en la creença que el creixement personal i professional redunda de manera determinat en tots, en benefici de tots i totes les persones, col·lectius, organitzacions i societat. Aquest valor n'integra d'altres, com poden ser el desenvolupament, l'aprenentatge permanent, el benestar personal, la millora contínua, capacitat de relacionar-se generativa i aportació de valor continuat. La connectivitat. La connectivitat és el substrat de la intel·ligència humana, tant de la personal com de la col·lectiva. Fomentar, facilitar i contribuir de manera activa i dedicada a l'establiment d'interaccions i relacions d'intercanvi determina de manera decisiva la capacitat de la persona, dels equips, de l'organització o de la comunitat per fer front a les dificultats de l'entorn i els reptes que el futur ens planteja. Aquest valor n'integra d'altres com és l'establiment de xarxes, la col·laboració, la transferència de coneixement i la reciprocitat. I el servei. El servei com a valor fa referència a la voluntat explícita de satisfer les necessitats i expectatives d'aquelles persones, col·lectius o entitats, tant de dins com de fora de la nostra organització, i que es poden beneficiar dels nostres recursos de coneixement metodològics o tecnològics per a l'assoliment de les seves fites. Aquest valor n'integra d'altres valors associats com és l'empatia, l'orientació a l'usuari, la flexibilitat, generositat, atenció a les necessitats de l'altre, perspectiva de gènere, suport i compromís. I l'actualització. El saber humà, tant pel que fa al coneixement com a la tecnologia en la que sol traduir-se, estan en constant evolució i canvi. L'actualització com a valor, fa referència a l'anhel i desig continuat i inesgotable d'ampliar el ventall de coneixements propis, tant professionals com personals, i de transportar-ho tot plegat, tant als serveis que es presten com als comportaments, a les metodologies i a les maneres de fer en les que es tradueix l'activitat del dia a dia. Aquest valor n'integra d'altres valors associats com és la innovació, proactivitat, curiositat, avantguarda i experimentació. Ja entrant amb el 2020, dir-vos que aquest any serà també un any mogut i de canvi. La nostra activitat vindrà condicionada per la mudança que el departament fa al districte administratiu, la qual cosa ens ha obligat a programar tota la nostra formació que fem en aquests col·lectius, amb que són les noves formes de treballar. El districte administratiu no només és una mudança d'edificis, sinó també tot porta tot un concepte de diferents maneres de treballar i també el que és la gestió del canvi. I també la nostra pròpia mudança, que ens ha obligat a fer ajustos en el calendari. A part de mantenir l'activitat formativa que ens és pròpia i que és especialitzada dels diferents col·lectius als que donem serveis, programem més, aquest any volem fer més audiovisuals, més cursos en línia, continuarem experimentant noves metodologies, farem recerques, jornades d'actualitat i intercanvis de coneixement. Només a títol de, i continuarem fent totes les jornades obertes. Ara us en anuncio algunes, com són la justícia algorítmica, el sistema d'accés a la judicatura en Europa, l'assetjament laboral i econòmic que pateixen les dones, la justícia universal i la protecció dels drets humans, el dret a la bona administració, la violència envers la gent gran. I també programarem, per tal de potenciar les vocacions directives de les dones del departament, liderar en femení, aquest any programarem un curs pilot sobre el lideratge en femení.
I continuarem fent activitats de caràcter lúdic. Continuarem amb el Cines Mòrum, amb les exposicions i amb les presentacions de llibres. I afegim aquest any, volem posar en marxa un club de lectura per tal de fer comentaris de lectures, llibres que uneixin el dret i la literatura. Us animo a tots a que participeu en aquestes activitats obertes i aprofito per dir-vos que la setmana que ve sortirà el butlletí d'informació del CECFE, l'InfoCECFE. Serà un butlletí en què presentarem les activitats obertes que farem en el mes següent. Us animo a que us inscriviu, sabeu que els butlletins t'has d'inscriure a partir de la web, al final posa butlletins i allà us podeu inscriure o en el primer que us enviarem. I bé, ja per acabar, només em resta que agrair a la consellera la confiança depositada, a la secretària general i a directora de servei i als seus equips el suport que ens presten per tal de poder fer la nostra feina, a totes les persones que teniu comandament, la facilitat que doneu a les persones que treballen en les vostres unitats per tal que puguin assistir als nostres cursos. Sabem que de vegades això no és fàcil quan es té molta feina, però nosaltres estem convençuts que el temps que es passen aquí al centre d'estudis fent formació, estant a les comunitats de pràctica, redunda en benefici de l'organització i també en el servei que prestem a la ciutadania. I també agrair als docents i professionals la vostra dedicació i professionalitat, als treballadors i treballadores del centre d'estudis, l'esforç i el servei que presteu, i a totes les persones que assistiu, la vostra participació. Sense vosaltres, res del que fem tindria sentit. En nom meu i en nom de tota la direcció del Centre d'Estudis Jurídics, us donem les gràcies a que ens acompanyeu en aquest dia tan especial. Bé, aquest any que comencem la dècada hem pogut llegir molts articles que parlava sobre què ens depararia el futur. Sens dubte, la transformació digital tindrà un gran protagonisme i acabarà per canviar la nostra forma de treballar, de relacionar-nos i, en definitiva, d'entendre el món. Per parlar d'aquesta qüestió, avui tenim el goig de comptar amb en Genís Roca, a qui li agraeixo que estigui avui amb nosaltres i que hagi acceptat impartir aquesta conferència. És arqueòleg, especialista en el paleolític inferior, potser gràcies a això també expert en la transformació digital, com està canviant els entorns personals, professionals i empresarials. Reconegut especialista en estratègia digital, d'anàlisi de l'entorn i dels models de presència. És autor o coautor de diferents llibres, Big Data para Directivos, Sociedad de Conocimiento, Tecnología y Educación, Educación y Vida Urbana, i manté seccions estables a diferents mitjans de comunicació i desenvolupa l'activitat docent a diverses universitats i escoles de negoci. En Genís Roca ens pronunciarà a la conferència Com formar-se per treballar i viure en temps digitals. Genís. Moltíssimes gràcies, és un plaer. He tingut la sort de col·laborar amb aquesta casa en diferents ocasions i és un honor que m'hagueu convidat en un dia així assenyalat com és la inauguració d'un any acadèmic. Sempre és una miqueta compromès adreçar-se a un públic expert. Per tant, no cometré l'error de fer veure que tinc alguna cosa a dir sobre la justícia o sobre la formació tècnica en temes jurídics, i tal com se m'ha convidat, poder ser una petita reflexió sobre els moments que vivim. Tota la presentació inicial que ens ha fet la directora, hi havia com un pols constant d'activitat, d'innovació, de nous formats, de noves idees, d'adaptació, de farem coses noves, ens mudem, ens traslladem, tot plegat. És una constant referència al canvi, que és alguna cosa que d'alguna manera defineix els temps que vivim. Intentaré compartir amb vosaltres una petita perspectiva de què vol dir això del canvi, perquè sí que és cert que està marcat per moltes coses socials, culturals,
però hi ha una base tecnològica que és la gran excusa o la gran oportunitat o el gran motor que mou moltes de les coses que estem fent. Hi ha una certa evolució, i en aquesta evolució d'això que en diem la tecnologia ha anat molt ràpid, i en cosa de 30-35 anys hem passat molt ràpidament per totes les etapes de la informàtica. Jo em considero raonablement jove, si més no d'esprit, permeteu-m'ho. Soc fill del 66, tinc 53 anys, la flor de la vida. El primer PC de cadascú que vagi fent números de la seva edat, el primer PC de la història és de l'any 81. La primera vegada que algú de vosaltres es va connectar a internet, si vau ser els primers, a casa vostra, 95. Vull dir que fa 4 dies. Per un que ve del polític, això són detalls. Nosaltres som la generació que hem passat de l'ordinador corporatiu que hi havia a les organitzacions, que ja gairebé no existeix, o no existeix. Hem passat d'això a l'ordinador personal, ordinador gros de sobretaula amb una pantalla gran, que us confirmo que tampoc existeix. D'això ja no en queden. Els que queden d'aquests només estan a llocs de treball, i a les cases ja no en queden. Si a casa vostra encara teniu una andròmina d'aquestes, només vol dir una cosa, que és que la vida us ha tractat bé i a casa us sobra una habitació i podeu tenir una habitació dedicada a aquestes coses, però la gent normal no té un portàtil als genolls mentre mira la tele, que això sí, val? Però tota una habitació ocupada amb això no és gaire normal. Això també ho hem superat. Hem anat a la següent etapa, que és l'etapa del dispositiu mòbil. Aquesta sí, també dona símptomes de fatiga, digué qui mira endavant, però estem aquí clarament, i encara es veu ja venir la següent onada. Fixeu-vos que tot plegat cada cop és més petit, i la següent onada és que la interfície amb la que ens comuniquem amb un nivell digital amb la realitat ja no és el gran ordinador ni l'ordinador sobre taula ni el dispositiu mòbil, sinó que ja és un sensor, que genera la dada a partir de la qual l'aspiradora aspira, o el termostat baixa, o el tren et diu a quina hora arribarà, o sensors que a partir dels quals es pot activar un servei. Aquesta és l'evolució que està tenint la tecnologia. I això, com a mínim, ha tingut dues conseqüències en el moment actual. Dos coses que tots nosaltres com a ciutadans hem incorporat amb una certa normalitat, però que potser no n'hem parlat prou. Allò que dius, coses que passen però que potser no ens hem dit. La primera és que els dispositius mòbils han generat amb la ciutadania, amb nosaltres com a ciutadans, l'expectativa de ser atesos en temps real. Aquesta expectativa, que ja és universal, no tots els serveis han sigut capaços encara de satisfer-la, però l'expectativa hi és. Jo recordo perfectament, i estic segur que amb això serem solidaris, no fa tant, quan amb la meva parella li deia, carinyo, què? Estic farto, per què no fem una escapadeta i busquem un hotel i ens perdem aquest cap de setmana? Jo recordo haver enviat un mail a l'hotel dient, apreciados hotel, m'agradaria una habitació que sigui tranquil·la per un cap de setmana, serem dos. I els de l'hotel me contestaven l'endemà, benvolgut senyor Roca, li confirmem, i jo deia a casa, ja m'han contestat, quina eficiència, que bé que estarem. Vaig enviar el missatge ahir i avui a les 9 ja m'havien contestat, anem bé. Actualment, la nostra expectativa és una altra. Jo tec la màquina i dic una habitació i faig així, i si amb 0,2 no me contesten, ok, tens la reserva feta, començo a fer així i dic, això no va, i un temps de resposta de 3 segons és profundament insatisfactori. 3 segons de resposta, no va, pues busquen un altre, te diuen. Val? Dius, ostres, 3 segons. Ho hem normalitzat, això. Aquesta és la nostra expectativa de servei. El mòbil ha generat una ciutadania que té l'expectativa de ser atesa en temps real. I tot allò que no és una atenció en temps real sona raro. Com està aquell expedient? Un moment que ho hem de mirar. Ja et direm alguna cosa, se'n fa estrany. Val? En un món on m'heu acostumat tots plegats a un temps de resposta immediat, tot allò que no té temps de resposta immediat sona estrany. I això comença a generar estats d'ànim de què va bé i què va malament, què és modern i què és antic. Però
ànims, que això empitjorarà, perquè ara anem a una altra lògica, que és que amb la mateixa normalitat, sense que ens ho verbalitzem, hem interioritzat que els cotxes poden conduir sols. Això ja ho hem entès. Sembla cert. Jo crec que tots estem d'acord que els cotxes poden conduir sols. I si tardarem més o menys a veure-ho és per un tema legal, de responsabilitats jurídiques o d'administració de l'espai, però que els cotxes són capaços de conduir sols, l'aspiradora va sola per casa, doncs el cotxe també... Les coses poden treballar soles. Que una andròmina pugui treballar sola està inoculant un virus nou a la ciutadania. El virus de espero ser atès en temps real ja el tenim, però ara hi ha un virus nou, i el virus nou és que un cotxe condueixi sol significa que la tecnologia actual és capaç d'interpretar la realitat, tenir en compte tot el que passi per inversemblant que sembli i prendre una decisió en temps real adequada a la situació. Ja no és només una resposta immediata, és una resposta immediata tenint en compte tota la informació. És a dir, no només espero que em contestis immediatament, espero que em contestis immediatament tenint en compte tota la informació necessària per contestar-me. Tota. Fins i tot si em trobo bé d'ànim o no. Ho dic per si m'has de contestar bé o de males maneres, perquè tot és susceptible d'esdevenir informació que es pot utilitzar en temps real. El cotxe no agafa i diu, mira, un semàfor a mà esquerra, un autobús a mà dreta, un nen atrevessant i un pingüino. I el cotxe no comença, un pingüino aquí, no. Ui, deixa'm que ho assimili i ja et diré alguna cosa sobre si freno o accelero d'aquí una estona. El cotxe pren decisions immediatament tenint en compte la informació disponible i no s'hi val a dir, ara m'has garrativat, deixa'm mitjoreta, no? Perquè estarem tots morts aquí mitjoreta amb el cotxe. Per tant, els cotxes prenen decisions en temps real immediatament. I nosaltres tenim l'expectativa de ser atesos en temps real tenint en compte tota la informació. I quan dic tota la informació, què és informació? És quelcom realment inversemblant, perquè la ganyota que he fet quan m'ho has dit és informació. Podria ser informació, però tu no saps si hi ha una càmera mirant la ganyota que has fet. A la ciutat de Londres s'han inventariat 600.000 càmeres a l'espai públic. Tots sabem que als xinesos els donen un crèdit social en funció de la seva conducta ciutadana al carrer perquè hi ha càmeres. Oh, quin escàndol! A Londres hi ha 600.000 càmeres a l'espai públic. I aquí no les hem comptat. No, però no les fan servir. No. Nosaltres poder no, però el que ens vol vendre un cotxe no ho sabem, i aquí entrem en un tema de drets i deures i de la normativa que ens vetlla pels drets i les obligacions d'una ciutadania en un context on tot és informació i aquesta informació es fa servir per desenvolupar serveis o per prendre decisions. En aquest context anem a una lògica en què molts dels serveis, per ser realment eficients en termes de personalització i d'immediatesa, es basaran en l'ús d'informació en temps real, i això vol dir que anem a un territori software, a un territori de presa de decisió per treball d'algoritmes. I això ens portaria a converses ja tòpiques de la robotització, la intel·ligència artificial, el futur del treball i mil coses més. Però és cert, anem a un entorn en què el software, en funció de la informació disponible, podria participar de certs processos de presa de decisió. En aquest context hi haurà canvis radicals i com que ja he dit que quan hi ha un auditori expert no parlo del seu tema, sinó que poso altres exemples perquè tothom és intel·ligent i se'ls aplica, un sector que crec que quedarà profundament transformat és el sociosanitari. No el jurídic, sinó el sociosanitari, que jo crec que es transformen tots, però fem-ho fàcil ara, sociosanitari. Com funcionava fins ara la medicina? Crec que no em trobo gaire bé, vaig al metge. Què passarà? Fins ara era, no em trobo bé, trucaré al metge, i ara serà, m'ha trucat el metge, diu que no em trobaré bé. La reacció amb aquesta frase és doble. La primera és, ha-ha, i la segona és, ai, saps? És evidentíssim que és més... Jo com a ciutadà, el segon model és un millor servei, però en genera una certa incomoditat per la meva privacitat.
Llavors, la primera reacció de la majoria, no sé si vosaltres us sentiríeu identificats amb aquest resum que ara faig, la primera reacció de la majoria és no m'agrada. Ho demanareu. Val? Perquè si, per exemple, sense ser experts en medicina, un atac de cor anticipen els seus senyals 10-15 minuts abans. I la gent que té un atac de cor li comencen a passar coses. Tu has tingut ja dos atacs de cor. El segon atac de cor et va agafar el metro i sort de la senyora del costat que va ser àgil i va reaccionar. Però i ara et diuen que tens un sensor, que ja poses un marcapassos i no sé què, i que si la biometria te truquen, Genís, sí, tu sobretot tranquil, però seu que ja estan venint. És una trucada que salva vides. I si tens un fill de... No vull ser agorero amb els exemples, us demano disculpes, però si tens un fill de 4 anys que és diabètic i el deixes a la guarderia i els hi dius als de la guarderia, sobretot, recordeu, en Manel és diabètic. Si veieu que es mareja i es posa blanc, poder és que... I tu, a treballar molt tranquil, no te'n vas. En canvi, si el teu nano té una baixada de sucre i s'engega un llum vermell al sostre, a tots els monitors els hi vibra el braç i una ambulància i comença a anar, dius, ara comencem a anar bé. Perquè un servei amb dades preventiu, amb la gent que ho necessita, ho acabarem desitjant. I això vol dir tornar a pensar tota l'estructura de serveis sociosanitaris que tenim desplegada. Quan te'n vas al clínic, qui trucarà a la guarderia? No estem organitzats per fer aquest tipus de propostes, però la gent ens ho exigirà, perquè la gent entén que amb les dades es poden prendre decisions en temps real i no entendrà que esperem que el nen caigui a terra per començar a trucar al metge. Quan havia un sistema de dades, que en un cas com aquest, el pare és el primer que voluntàriament accepta que el seu fill estigui monitoritzat i a partir d'aquí espera una prestació de serveis. Podria ser una miqueta exagerat, però sona tan possible, no? Amb la tecnologia que tenim, en totes les llums i totes les ombres. Això vol dir que, per exemple, aquesta és una medicina que ja es ven a Estats Units. L'Abilify es ven a tota Europa, és un medicament legal que s'acostuma a receptar, per exemple, a pacients amb símptomes de trastorn bipolar. Les persones amb un trastorn bipolar, si es prenen cada dia la pastilla, estan estabilitzades, però si perden l'adherència al tractament i deixen de prendre la pastilla, doncs mira, es poden alterar. A Estats Units aquesta pastilla es ven amb aquesta modalitat MySight i aquesta pastilla a Estats Units el que fa és que si la seccionéssiu, té un petit xip aquí dintre, et prens la pastilla, es dissol la pastilla, els àcids de l'estómac entren en reacció amb el xip aquest, el xip piu i envia una senyal, llavors t'has pres la pastilla, t'has pres la pastilla, no t'has pres la pastilla. Llavors, Manel, sí, digui'm, sóc el teu metge, t'has pres la pastilla avui? Sí, sí, ja. No, Manel, no t'has pres la pastilla. Manel, entén-ho, has de prendre la pastilla. I això és una altra categoria de servei, que és el que aviat tindrem l'expectativa de ser atesos. Traslladeu a qui diu la pastilla tot el que seria el seguiment d'un assumpte que estàs gestionant amb ciutadania i l'expectativa que tindrà la ciutadania de ser atesa de manera personalitzada en temps real. Tardarà? D'acord. Què tardarà? 10 anys? Doncs és el temps que tenim per engegar, perquè estic d'acord, això no és per demà. Els cotxes tampoc aniran sols pel carrer demà, però els cotxes aniran sols pel carrer. Llavors, tot és el temps que com a organització necessitem per entendre una altra manera de relacionar-nos amb el servei basat en informació personalitzada en temps real. Al final, la tendència és serveis proactius personalitzats basats en dades en temps real. Aquesta frase és com el porc, s'aprofita tot. Serveis proactius personalitzats basats en dades i en temps real. I com ja apuntava la directora amb la seva introducció, molt del que parlem és: estem disposats a treballar d'una altra manera? Estem disposats a fer les coses d'una altra manera? Aquest repte no és tecnològic, aquest repte és cultural. Quanta gent tenim disposada a treballar d'una altra manera o a ser atesa d'una altra manera? El motor de la innovació, el motor del canvi, és la necessitat. I a mi em sembla que un dels grans motors que tindrem per moure'ns serà que la nostra ciutadania anirà augmentant el nivell d'exigència sobre el tipus i naturalesa de servei que ens demana. Altra cosa és que
els atenem o els seguim atenent amb modalitats anteriors, per dir-ho així. Val? Fixeu-vos que tota la nomenclatura postmoderna que es fa servir ara, Internet of Things, 5G, totes aquestes coses, totes parlen del mateix. Internet of Things és l'origen de la dada, 5G és el transport de la dada, blockchain és la garantia de que la dada no ha estat modificada i intel·ligència artificial és l'algoritme que utilitza aquesta dada per disparar un servei, una alarma, una ajuda o el que sigui. Tothom està parlant del mateix. Com amb dades seré capaç de prestar un millor servei en temps real? I això, és a dir, anem a disseny de serveis basats en informació i això té un contrast que és la societat que recepciona aquest servei. La societat que recepciona aquest servei està una miqueta tensa. Jo sóc de l'opinió, com la Paula Sibília, de que jo no sóc víctima d'aquesta tecnologia. Nosaltres som la societat que hem abraçat aquesta tecnologia perquè volíem una relació diferent amb la informació. Jo em vaig criar a Figueres, 19 quilòmetres de la frontera, i fa dos anys, només dos anys, quan creuava la frontera em cobraven el roaming. Que si et despistaves et baixaven 1.000 euros amb una alegria. I llavors, que et cobressin per accedir a la informació era insuportable per una societat del segle XXI. La capacitat que teniu ara d'enviar un missatge per WhatsApp a la vostra família, això s'allarga a poder arribar tard, aquesta capacitat fins ara era despesa, tenies que enviar un SMS i te'l cobrava, no? Comunicar-te amb tot un grup de persones només estava a la base propietari d'un diari o d'una emissora de ràdio. I en canvi ara, amb aquesta tecnologia, nosaltres tenim la capacitat de comunicar-nos, de coordinar-nos, d'organitzar-nos, de lluitar, cadascú el seu, val? Però tenim una tecnologia sobre la taula que permet coses que fins ara no podíem. I som la societat que l'ha abraçat, malgrat els riscos i els problemes que pot tenir. El que va inventar el foc es va cremar, però no va parar de fer-lo servir. I el que va inventar l'avió va inventar els accidents d'avió, però volem avions i volem poder viatjar amb avió i volem una relació diferent amb la informació. Julian Assange va publicar a la xarxa uns documents secrets del govern dels Estats Units on semblava, on demostrava que l'exèrcit americà havia fet uns bombardejos a objectius civils conscientment repetides vegades. El govern dels Estats Units va considerar que aquesta persona havia comès un delicte perquè no es poden anar publicant els secrets de l'Estat, però ell va considerar que no es poden anar bombardejant objectius civils per molt que siguis un estat. I això, en el fons, és una societat que discuteix la seva relació amb la informació. I una societat que discuteix la seva relació amb la informació discuteix les normes que tenen a veure amb aquesta informació i estressa pensant quins són els nous drets i els nous deures. Podeu llegir els meus correus electrònics? Sí, no, amb ordre judicial, sense ordre judicial. La parte contratante pot llegir els mails de la parte contratada? Sí, no. Les dades meves del meu anàlisi de sang d'ahir, de qui són? Del CatSalut o meves? Quins usos se'n pot fer? Qui els pot fer? Tot això està a prendre i hi ha moltes coses que hem de discutir. L'Edward Snowden també va aflorar alguns secrets. És una societat que està discutint els drets i els deures respecte a la informació. I tot aquest tema de les fake news. Ara som conscients, a la campanya última de la presidència dels Estats Units, en els potencials votants de la Hillary Clinton se'ls deia que el papa recolzava el Trump, però en els potencials votants catòlics del Trump se'ls deia també que la Hillary... Tot és mentida. Tota aquesta manipulació de la informació va ser l'escàndol de Cambridge Analytica. Si recordeu, Mark Zuckerberg va anar a declarar davant del Congrés dels Estats Units i va dir, hòstia, no sabia res. L'empresa que va fer això era Cambridge Analytica. Cambridge Analytica va accedir a la informació personal de la ciutadania i la va fer servir per perfilar-los ideològicament i a partir d'aquí subministrar-los un tipus d'informació a un altre. I tothom va dir, això és un escàndol, no ho sabíem, ja ho corregirem. Cambridge Analytica, fruit d'aquesta crisi, ja ha tancat, però si haguéssiu anat a la seva web i haguéssiu capturat la home d'aquesta web, deien, Cambridge Analytica fa servir dades per canviar l'opinió de les audiències. Visita la nostra divisió política o la nostra divisió comercial per veure com et podem ajudar. Allà, molt secret no semblava. Val? Vull dir que potser no ho sabien, però secret no era. Val?
Què és Cambridge Analytica? Cambridge Analytica és la filial d'una matriu fundada a Anglaterra fa uns 20 anys. Hi ha una empresa a Anglaterra que es diu SCL, que la va, el seu primer director general va ser Lord Mountbatten, dels Mountbatten de tota la vida, el seu avi havia sigut el primer governador de la Índia, i el Lord Mountbatten va presidir una empresa que es deia SCL, que després, com que la cosa anava bé, van fer una filial als Estats Units que és Cambridge Analytica. L'empresa SCL és aquesta, diu SCL Group proveeix de dades, anàlisi i estratègia a governs i organitzacions militars de tot el món. Des de fa més de 25 anys hem fet programes de canvi de conducta de la població a més de 60 països i ens han felicitat perquè ho fem molt bé. Bueno, poder el Zuckerberg no ho sabia, però això no sembla que sigui molt secret. Val? Si ara volguessis guanyar unes eleccions i després els truco, dius, home, no, perquè això és un escàndol, s'ha sabut, bueno, doncs no, truca aquests. Són molt, molt rojos aquests. Bueno, doncs truca aquests. No? És una indústria. No, aquesta poc m'agrada, perquè és molt americà. Truca aquests. No, aquest tampoc. Truca qualsevol d'aquests. És una indústria. És a dir, la ciutadania es dona compte de que amb això de la informació no està tot encara endreçat i que podem ser utilitzats o manipulats amb aquesta informació. I llavors tenim un petit problema, que és anem a un món de serveis basats en dades i estem desconfiant dels usos que es poden arribar a fer de les dades. Per tant, el proper eix de treball són els drets i els deures, l'ètica i la confiança, que els que esteu en aquest món d'impartir justícia i vetllar pels drets és la frontera que haureu d'explorar radicalment. Quins són els nous drets, quins són els nous deures i com vetllo pel compliment de tot plegat. Tothom voldrà anar cap a serveis personalitzats basats en dades, tothom voldrà saber què nassos passa amb les nostres dades i aquest és el conflicte. Enmig de tot això, els professionals que volen treballar en dades però en una societat cada cop més sensible pel tema de dades, aquí hi ha una tensió. I els usos sapastres o xapuceros seran molt penalitzats perquè posen en crisi la confiança. I no hi ha res pitjor que la ciutadania perdi la confiança amb els qui els hi presten serveis. Llavors, per prestar bé els serveis necessitem dades, per tenir les dades necessitem la confiança i aquest serà el lío que tindrem. Per poder treballar tot això necessitarem talent a les nostres organitzacions, però el talent és una xocolatina que venen a Brasil, això ho vaig descobrir fa poc. Necessitem talent, quant en vols? Amb avellana o amb ametlles? Val? Però malauradament el talent no es compra, o si es compra, si es pretén comprar és molt clar, ara no faré la broma del Madrid i el Barça i la Masia i els Galàcticos, però és molt més eficient desenvolupar talent i formar persones i equips i habilitats i competències que no pas pretendre resoldre-ho fitxant algú que ens vindrà a resoldre. Per tant, sí, és un tema de talent. I aquest talent que necessitarem per afrontar aquests temps, tothom que fa estudis ens parla del mateix, el que ara a Margot en diuen les soft skills. Es parla de que el més important és habilitats cognitives, flexibilitat cognitiva, coordinació amb els altres, intel·ligència emocional. La directora ha parlat de col·laboració, de grups de pràctica, de totes aquestes dinàmiques per aprendre amb els altres. Ha parlat de connectar-se entre nosaltres. Tothom parla d'aquestes coses i també es diu que les habilitats socials i cognitives, ja si puc assenyalar, estan força pel damunt de les habilitats tècniques. Això no es tracta pas de si saps molt d'un tema, que quan més sapiguem millor. Es tracta de si estem disposats a canviar, a fer les coses d'una altra manera, a pactar, a dialogar, a ser flexibles. Semblaria que el repte de les organitzacions està més en un canvi cultural que no pas en un pla de sistemes, comprar iPhones o canviar els ordinadors, que poder també s'ha de fer, però estem en un tema d'habilitats cognitives. Les tendències que pugen són pensament analític, innovació, estratègies d'aprenentatge, aprenentatge actiu i tal, i les que baixen són les habilitats manuals, la memòria, etc. Molt genèric tot, en anglès, que sempre queda bé. De vegades em van dir, si mai fas una conferència, tu posa alguna cosa en anglès, que jo soc molt obedient. Val? I també es parla de que les barreres per fer aquestes coses, al final són que no s'entén prou lo forts que són els canvis.
i que l'equip de treball no sempre està alineat amb els esforços de canvi que es volen fer. Però ja toca per tothom, també es parla dels jefes, aquí rep tothom. Val? Perquè un canvi cultural no va per barris ni va per estratigrafies, és la societat que té que entendre les coses d'una altra manera. No hi ha culpables ni víctimes. Aquí tothom té que fer la part que li toca d'acompanyar un procés de canvi. Al final tenim persones, tecnologia i informació, i persones amb tecnologia haurem de treballar les habilitats, persones amb informació haurem de treballar les actituds, es parla molt de compartir, però compartir molt complicat, la gent té una altra tendència natural, i tecnologia amb informació estem parlant d'eines. I al final acompanyar-nos a fer aquestes coses és un joc d'eines, d'habilitats i d'actituds. Un professional, per poder treballar bé, necessita informació, formació, relacional i eines. Probablement necessita més coses, però me quedava maco el gràfic així. Val? Informació, formació, relacional i eines. I hi ha una cosa que penso honestament arriba a semblar ultraliberal. Jo com a professional, després intentaré corregir el que sembla que dic, jo com a professional no puc pretendre que el lloc de treball m'adongui tota la informació, formació, eines i relacional que necessito per treballar bé. I jo com a professional he de tenir recursos propis d'informació, formació, relacional i eines per garantir que me'n sortiré encara que plegui d'aquí i me'n vagi a un altre lloc. Les meves capacitats no poden dependre només del lloc de treball. Matiso. Això no vol dir que tinguis que exigir en el teu lloc de treball la màxima informació, la màxima formació, les màximes eines i el màxim relacional. Però per molta formació, eines, relacional i informació que et doni lloc de treball, no serà suficient per ser competitiu, per ser eficient, per ser eficaç. Per tant, segur que serà cadascú que trobi el seu percentatge, però és un esforç conjunt de jo com a individu i de l'organització on em desenvolupo. Insisteixo, que no sembli ultraliberal de espavileu-vos vosaltres que nosaltres no arribarem a tot. Exigiu-li el màxim a l'organització, però tothom s'ha de moure, crec. Hi ha moltes eines que... jo va haver-hi una època a la meva vida que vaig fer cursos de WordPerfect. Us recordeu de WordPerfect? I jo tinc un diploma que acredita que en sé, i jo sempre el trec en el currículum i em diuen, treu això. Dic, home no, vaig fer un curs de 80 hores de WordPerfect. Alt F3, ver códigos ocultos, quitar negrita, majúscules F7U, van fer cursos de DBAS 3+, us sona? Lotus 1-2-3, Symfony, bé. Jo estava explorant i fent esforços per aprendre eines fins que va arribar un punt que vaig consolidar una solució que es deia Word, Excel, PowerPoint. Llavors, jo en Word, Excel, PowerPoint pensava, no ha sigut fàcil, però aquí estic. Word, Excel, PowerPoint. El problema és que aquest pack de solucions, Word, Excel, PowerPoint, que tots hem consolidat, siguem pràctics, que té 25 o 30 anys. De veritat que no hem actualitzat eines des de fa 25 anys i pretenem ser uns treballadors moderns d'una organització moderna amb el mateix kit d'eines que fa 25 anys? I aquella energia que varen fer per fer servir WordStar, deixar-ho estar, fer servir WordPerfect, deixar-ho estar, fer servir Word, deixar-ho estar, no sé què, ara me'n vaig aquí. Aquella energia que teníem per explorar eines i tal, la majoria l'hem perdut i molts de nosaltres, si et diuen Monday, pues Tuesday, no? Però hi ha moltes eines aquí, no cal que les sapigueu totes, no us estic vacilant de què, no, mira quantes en tinc jo i quantes no tens tu. No s'han de fer servir totes, però n'hi ha que és molt raro que pel tipus de feina que tens no l'estiguis fent servir. Per tant, també toca estar disposat a utilitzar un altre tipus d'eines, etc. Però més enllà d'això, i per acabar, us voldria posar el que jo crec que és la cosa més essencial que necessitarem per aprendre, més enllà de l'actitud i de noves eines, etc. El truco. I us el comparteixo. El meu avi, Genís Roca, nascut en una casa de pagès de Maçanet de la Selva, província de Girona, més o menys als vols del 1905. El meu pare, Genís Roca, nascut a la mateixa casa de pagès de Maçanet de la Selva, nascut a l'any 38, a mig de la guerra. Genís Roca, seu orgullós fill, aquí present, i el meu fill, Pau.
Hi ha canvis, eh? Vale. He començat per aquí i no he anat més enrere, perquè fins a arribar al meu avi, la transmissió de coneixement i d'aprenentatge a la meva família havia sigut sempre igual. El pare li explicava coses al fill. Mira, l'userda quan es posa groga vol dir que tal cosa, cel rugent, pluja o vent, i anaven fent i anaven explicant coses i tots, vale, ja ho pillo, papa, demà plourà, vale, bé, anem bé. I anaven aprenent a fer coses. El meu avi, Geni Roca, va ser el primer de segles d'evolució genètica dels Roca. Hi ha diferents branques Roca, cuiners, advocats, lavabos, la meva és la pagesa. Pues la branca pagesa dels Roca, el meu avi va ser el primer de tots que va tenir un llibre. No diversos, un. El meu avi va tenir un llibre i va ser el primer Roca que, per aprendre, a més del que li explicaven, va tenir una altra cosa que era un llibre. Un llibre que el tinc a casa, eh? Posa Geni Roca, 1918, i dic, mira, és com no ha canviat res. Val? Molt bé, el meu avi, que va fer un canvi exponencial i es va instal·lar en un altre nivell ja, es va posar ja ambiciós, una persona que volia més, i quan va tenir el seu fill, Geni Roca, va dir, el meu fill, a tope. I va fer un altre salt quàntic amb la manera de formar, que va ser, el va enviar a escola. El meu pare va anar 5 anys a escola, cada dia, la bomba. Ara diran, només 5 anys, què només 5 anys? En una casa de pagès, agafar el nano i enviar-lo 5 anys a escola cada dia, ja sabeu, eh? Passant els camps de conreu cada matí a mitja la rosada, portant un tronc de llenya per alimentant-te tots l'estufa de l'escola, però ell, 5 anys a escola, a fer lletres, que deia l'avi, val? Aprendre a llegir i escriure, la bomba. El meu avi va enviar el seu fill 5 anys a escola, quàntic. Això ja és una dinàmica d'excel·lència, no? Un que llegeix, l'altre que ja va a escola, i ja arribo jo i em diuen, ostres, no pots baixar la tendència aquesta, i jo sóc el primer Roca d'aquesta branca que va tenir una titulació acadèmica. El meu pare, si d'alguna cosa estava orgullós a la vida, és de que el seu fill tenia títol universitari. A les seus paràmetres, sense cap expectativa prèvia, m'havia deixat el nivell del fill del metge, el nivell del fill de l'alcalde, el nivell amb els bons. Jo, que sóc de pagès, el meu fill és titulació universitària. És la història de l'orgull d'una família, pel que fa al coneixement i a l'aprenentatge. I ara jo tinc un fill i que faci un màster. Saps? I dius, toma, que en faci dos. I penso que la progressió no és, que no vaig bé. Que no, tinc l'esquema del meu pare fa 50 anys. On està l'esquema d'un ciutadà del 2020? Què faig jo pel meu fill? El meu fill té 20 anys. Què hem de fer, nano? Has anat a estudi? Llegeixes? Sí. Has anat a col·le? Sí. Tens un títol? Sí. I jo què faig ara? Què hi afegeixo aquí? I llavors, després de pensar-hi dues tardes, vaig pensar, el meu fill el posaré en xarxa. Aquí és on el meu pare, si estigués viu, pobre home, es deprimiria i em diria, tant d'estudiar per acabar tan tonto. Tota la vida ha sigut bo tenir contactes i tenir xarxa. Tota la vida ha sigut bo tenir contactes. On està la novetat? Pare, això ha canviat. A la teva època, tenir xarxa depenia del nivell social en el que havies nascut. El fill del metge es relacionava amb el fill de l'alcalde amb alegria, però el fill del pagès de la casa de les afores no es relacionava amb aquests. I l'altra cosa és l'origen. Si ara me'n vaig a viure a Filipines i en trobo un altre de Figueres, és fàcil que ens ajudem. Val? Llavors, l'origen geogràfic i l'origen social definia les teves xarxes, papa. Però a la meva època això segueix, no ens enganyéssim, però hi ha una altra capa de xarxa. Quants de vosaltres heu enviat un mail a un desconegut i us han ajudat? Quants de vosaltres heu localitzat una persona amb un coneixement o una habilitat que necessiteu, l'heu contactat i l'heu incorporat a la vostra capsa d'eines? Això el meu pare no ho tenia. El meu pare no podia localitzar talent al món, posar-s'hi en contacte i fer coses junts. I nosaltres sí. Aquesta capacitat és entrenable i és la que més m'he preocupat d'entrenar en els que em venen al darrere.
el títol universitari ja li donaran a la facultat, però la capacitat de teixir xarxes per resoldre problemes és la nova frontera de l'eficàcia. I per tancar, tenim la tecnologia que volíem perquè volíem estar en xarxa. Si no estàs en xarxa, costa molt fer coses i costa molt treballar. El motor del canvi no és tecnològic, el motor de canvi és cultural, de quines coses estàs disposat a fer i no estàs disposat a fer, com, amb quin estil, de quina manera, etc. Internet no és un espai de continguts, no és on te faig consultes a la Viquipèdia, és un espai d'activitat. Internet és on te parlem, on te us demano coses, on te us ajudo, on te ens enamorem, on te juguem, on te treballem. És un espai d'activitat, és un lloc on te passen coses, on te fas coses. I la informació no és poder, el que et fa poderós és estar en xarxa. La informació caduca sistemàticament. Un procés de formació adequat, a més de coneixements, et deixa en contacte amb un grup de gent que en sap i que et pot ajudar. Al final, un procés de formació, tan important és el contingut que hi ha com el fet d'haver vingut aquí, estar junts, teixir complicitats, i en cas de necessitat, jo estic sol a la feina al meu despatx i tinc un tema que no me'n surto, i amb els meus coneixements no anem enlloc, i agafo el telèfon i dic, escolta, i aquella complicitat prèvia que ha fet possible aquella trucada és el motor de la solució que he trobat. Al final, vals el que valguin els nodes a la teva xarxa. He vingut un cotxe, el tinc aparcat aquí fora. Si ara surto i el cotxe no arranca, i dic, hòstia, Jesús, sisplau, que sempre m'has ajudat. El cotxe no arranca, i en Jesús me diu, jo de mecànica no en tinc ni idea, però tinc un amic, i en Jesús truca, i aquella persona deixa el que està fent per amistat amb en Jesús, i ve aquí i m'arregla el cotxe. En Jesús arregla cotxes. Jo he parlat amb ell i el cotxe s'ha arreglat. Per tant, la seva capacitat és la seva més la de la seva xarxa. La seva xarxa té una capacitat de resoldre problemes i va amb ell. Per tant, vals el que valguin les nodes a la teva xarxa, i la teva xarxa és la clau de la teva competitivitat. Siguis jutge, siguis conseller en tots els respectes, o siguis el paper que et toqui fer a la vida, la teva xarxa és la teva capacitat de resoldre problemes. I les xarxes són meritocràtiques. Estàs a la xarxa que et toca. Rarament hi ha imbècils amb xarxes de bona gent. I si hi són, dura poc. O rarament hi ha xarxes de mediocres amb mitja excel·lents. Al final acabes anant a la xarxa que et toca. I la xarxa que et toca no és una xarxa de els que més en saben. Tu poder hi ets perquè en saps molt, però l'altre poder hi és perquè és molt bona persona i pots comptar amb ell. Però al final una xarxa és una suma de valors. José Antonio Marina, que segur que sona, diu, i parla molt de temes d'ensenyament i d'educació, també de filosofia, etc. I té una frase que trobo que enllaça amb això, o poder m'he inspirat amb ell, no ho sé, és igual, que diu, a partir de certa edat t'has de deixar de preocupar de les notes que treu el teu fill i preocupar-te per les notes que treuen els seus amics, que és el que realment t'explica on ets. Val? Perquè el teu nano pot estar provant però anem malament, o pot estar suspenent però anem bé. Val? Al final el que et defineix és el teu entorn. Per tant, la teva xarxa és la teva capacitat i la teva xarxa et defineix. Per mi el CEGFE i aquest curs que aquest any inaugureu és un espai que fa xarxa i és un espai que desenvolupa comunitats, que és la solució per poder fer coses. I quan estem parlant de canvis i d'innovacions, dependrà de si el grup les vol fer i quin és el grup i què el defineix. I en tota comunitat hi ha que s'esborren i hi ha que es motiven, no? Però el grup és el que serà el motor del canvi i el grup definirà la capacitat del servei que donareu, cap dubte. I amb aquesta tecnologia els grups poden treballar millor que abans, que tot depenia d'on estaves sentat o de qui eres company de feina o de categoria laboral. I ara això és molt més obert i té molt més potencial, afortunadament. Dissenya la teva xarxa, cuida la teva xarxa si vols viure, conviure i sobreviure en aquest món digital, però només digital, que ens embolicarà a partir d'ara. Espero que us hagi semblat interessant. Fes xarxa, col·labora i comparteix, que és la manera d'aprendre, fer coses i desenvolupar-se a la societat en la que estem ara. Moltíssimes gràcies.
mi em toca clausurar la inauguració de l'inici del curs, en tot cas de l'inici de l'any del 2020 i per tant de les activitats del CEFG. Doncs agrair a tothom la presència, agrair sobretot un cop més a la directora del centre, del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, la Núria Clèries, també el conferenciant, el Genís Roca, que sempre té aquesta capacitat de provocar. Ell no ho sap, però jo ja l'havia escoltat abans, tot i que vam coincidir tot just fa un any, ara el mes de febrer, al Mobile, i sí, vaig veure com els vehicles o els cotxes es poden condueixen sols i són capaços de detectar, cosa que et produeix la primera vegada que ho veus, doncs et produeix cert recel, perquè òbviament nosaltres som segurament una generació, els de la meva edat, tu deies, jo 53, jo 57, i podríem anar dient que hem vist els que vam començar a treballar en un moment determinat en un despatx professional, doncs vam passar de la màquina d'escriure Olivetti en paper carbó als jutjats, a la màquina d'escriure elèctrica, que tothom ens la miràvem i només la podia tocar la secretària, que és la que sabia fer funcionar la màquina, i la que si algun dia la tocaves tu d'amagat un dia que havies d'anar a la guàrdia i escriure un escrit urgent, doncs ella sabia que l'havies tocat. Bé, i després vam passar amb aquest PC enorme, que anàvem uns discos que jo ja no vaig tenir la possibilitat de tocar-lo perquè tampoc es podia tocar, després els altres tipus de PC, i hem anat evolucionant fins al mòbil que tenim ara, que pràcticament amb el mòbil ho fas tot perquè és la teva oficina. I òbviament això ens impacta a nivell personal perquè el nostre món doncs s'ha fet petit, el nostre, el que coneixem nosaltres. El fax ja era aquell artilugi que tu miraves com sortia el paper que t'enviaven des de no sé on i deies, no pot ser que m'ho envien, i havies de fer la fotocòpia també perquè si no allò se n'anava, i que no tenies la certesa que allò que t'enviaven és realment que ho havia escrit algú, i pensaves que hi ha qui coi hi ha aquí dintre que fa tot això. Bé, doncs nosaltres som aquesta generació que òbviament rebem aquest impacte més bèstia, si se'm permet l'expressió, i que òbviament encara hem de rebre més coses perquè la nostra expectativa de vida és molt més alta que la dels nostres pares i mares, les nostres àvies, que segurament, com tu molt bé explicaves, jo quan feies la descripció familiar podria doncs veure-hi part de la meva família, no? Un llibre, dos llibres, una gran biblioteca, i ara segurament doncs ja tornen a desaparèixer els llibres de les cases i tenim una altra manera també de llegir. Per tant, molt suggestiva la teva, o molt sacsejadora la teva intervenció, perquè, si em permeteu també l'expressió, i per tant estem parlant entre juristes, i aprofito també per saludar tothom, el fiscal en cap de Catalunya, el degà del Col·legi de Procuradors, la secretària general, el secretari de Relacions amb l'Administració, la presidenta de l'Audiència Provincial de Lleida, companys i companyes, que no ho havia fet abans, doncs el nostre món és encara un món pretecnològic. Jo sempre ho he explicat d'aquesta manera. Vaig tenir també la sort de ser la consellera d'Economia uns mesos i viure tot això que tu has explicat una mica, perquè clar, el món econòmic es mou a una velocitat, vaja, jo diria que ens va 20 anys o 30 o 40 o 50 per davant del món dels juristes, i per tant això és una sacsejada general la que acabes de fer tu, gràcies també a la Núria, que sempre ens porta conferenciants que ens sacseja i ens diu que nosaltres hem de canviar perquè el nostre món ha canviat, i el nostre món requereix que tots plegats utilitzem unes eines que encara no hi estem acostumats, és a dir, ens hem tecnificat, tenim ordinadors als jutjats, tenim noves tecnologies, parlem de l'expedient digital, però gastem més paper que mai. Incomprensible, no? És a dir, continuem tenint els mateixos problemes que teníem, com tots plegats la primera vegada que cadascú en el seu àmbit, tu com a jutgessa o el fiscal com a fiscal i jo com a advocada, doncs vam utilitzar, i per tant vol dir que ens hem de repensar. Per tant, gràcies Núria, gràcies a l'equip del centre que fa possible doncs aquest programa formatiu, i que hi ha més, i que a més ja es vincula amb un altre món, en el món que ha de venir, i en el món que no, el que ha de venir, que ja el tenim, però que els juristes, pel que sigui, doncs encara pensem que no és el nostre món i que podem continuar donant les respostes que fins fa 50 anys, 60, 80 o 100, doncs donaven els juristes de llavors. Continuem tenint les mateixes eines,
tot i que el nostre món i la nostra societat ens reclama, com tu molt bé deies, doncs una resposta immediata. I nosaltres no és que anem tard, és que sempre hem anat tard. I per tant vol dir que si les solucions que hem anat arbitrant durant tots aquests anys, que hem detectat que efectivament doncs no donàvem una resposta eficaç, eficient, acurada, doncs vol dir que continuem anant igual de malament, i per tant vol dir que hem d'incorporar tota una sèrie de qüestions doncs, que volen dir que haurem de canviar. I hem parlat de canvi, la voluntat de canvi, i el departament fa canvis, i per tant allò que s'havia viscut d'una forma reactiva, no? Hem de viure al centre de la ciutat. És veritat que la formació requereix estar al centre de la ciutat per moltes coses, per la connectivitat, perquè l'accessibilitat, perquè doncs, el centre continua sent la plaça Catalunya, malgrat doncs, treballem perquè no sigui així i que els centres siguin diversos centres per poder-hi arribar, però el departament físicament, amb tot el conjunt de la seva gent, doncs, es trasllada en un altre espai, en una altra centralitat, que és la zona franca. I el canvi l'hem de saber aprofitar doncs, per aprendre a treballar d'una forma diferent. Que per tant el Genís apuntava molt bé, des d'aquesta manera de treballar col·laborativa que també apuntava la Núria Clèries, que vol dir compartir el coneixement, compartir el que sabem, compartir d'aquesta doncs, manera aquest treball horitzontal, que tu apuntaves també molt bé. Ara ja no és important si tots estem en el mateix nivell, és a dir, les secretàries generals o secretaris generals, i no interactuen o no treballen o no comparteixen doncs la feina i el coneixement que tenen. Perquè la informació ja no és poder, perquè la informació està a l'abast de tothom, i és això el que ens està passant en aquests moments. Per tant, obrim els ulls, obrim la ment. En el món de la justícia hem de fer un canvi, en fi, jo diria que abismal, un salt de gegant, sense por, sabent que hi ha xarxes, és a dir, no ens ha de fer por. A vegades tenim la por de que els canvis fan que nosaltres perdem la nostra capacitat d'incidència en la realitat que hem d'intervenir o actuar. Doncs que no ens faci por, perquè doncs, compartir coneixement, compartir els canvis, ens fa doncs, molt més forts, molt més intel·ligents, i òbviament també ens fa més útils, perquè al final doncs, nosaltres estem aquí, cadascú en el seu àmbit, doncs, perquè tenim una obligació principal, que és prestar el millor servei a la ciutadania que espera de nosaltres que siguem els millors. Per tant, el Departament de Justícia estem orgullosos de comptar amb una institució, en aquest cas com el CEFCA, que diria que és única, o en tot cas, si es compara amb d'altres centres d'estudi, doncs jo diria que és molt avançada, i per això fem una aposta clara i ferma perquè sigui un referent amb la formació, amb la innovació, amb el debat en l'àmbit de l'administració de justícia. Tant l'equip del CEFCA com el propi departament i jo mateixa com a consellera, i apuntaria ara com a jurista, que em sento interpel·lada directament pel que avui ens has dit i que ens hem sentit interpel·lats des de fa temps, entenem que la justícia no només són els jutges, els juristes, sinó que va molt més enllà de tots nosaltres, és a dir, dels que sabem dret, va molt més enllà de tots plegats. És evident que ara diré coses que tots compartim, que les sabem, que no per dir-les no és cert que no siguin veritat, però hem d'insistir en aquesta qüestió, i vinculada també al que ens apuntava el conferenciant. La justícia ha de ser un servei públic que garanteixi drets i deures de tota la ciutadania. I ara hi hem d'afegir nous drets i deures, i per tant aquesta llibertat i aquesta igualtat que ens dona la informació i l'accés a la informació, que repari les víctimes i que ofereixi les oportunitats necessàries a tothom, a les víctimes que han patit una determinada situació, però també a aquelles persones que han comès un fet delictiu, i que òbviament ha d'anar aparellada del dret per fer més fàcil la vida de les persones. Bàsicament estem aquí per això, per ajudar la gent i ajudar-nos a tots plegats a que la nostra vida sigui una mica millor, i des de l'àmbit de la justícia doncs a reequilibrar allò que d'alguna manera ha estat lesionat o en tot cas ha estat vulnerat. I per fer-ho possible doncs comptem amb l'administració de justícia i amb tots els professionals que hi treballen en els diferents àmbits, també doncs des de l'EMALEC, des d'altres àmbits de l'administració de justícia, que a vegades també oblidem que són molt presents i que també interactuen amb tots nosaltres. Però com apuntava també la directora i com apuntàvem, doncs és necessària la recerca, la investigació,
la mirada d'altres col·lectius i altres professionals, perquè els sentim observats i, per tant, que ens observi també fa que nosaltres puguem ser una mica millor. Per tant, una aproximació interdisciplinar, que és el punt de partida que, com molt bé explicava la directora del CEF, que és una de les missions principals, promoure l'aprenentatge, la recerca, el coneixement, coneixement de la justícia per contribuir al seu creixement i capacitat de resposta, com molt bé deien, no? La resposta immediata, eficaç, immediata. I diria que en el món de la justícia estem encara anys llum d'aquesta resposta immediata, eficaç, eficient, ràpida, que repari de forma immediata doncs, a qui se sent lesionat per una actuació d'un tercer o d'un altre, i a les necessitats d'una societat que està permanentment en canvi i a la que nosaltres estem obligats a donar-hi resposta. I ho fem, òbviament, amb els valors del creixement, de la connectivitat, del servei, la vocació de servei públic i d'actualització. Valors que tenen un paper i han de tenir un paper destacat en els processos de transformació, diria transformació digital, que en aquests moments està visquent les administracions públiques. Nosaltres, deia, efectivament ens digitalitzem, però resulta que gastem més paper i la digitalització no ens acaba de servir doncs, per ser més eficaços i més eficients. Vol dir que hem de continuar fent les coses de forma diferent, o almenys hem de doncs, impregnar una cultura del canvi que té a veure amb que tot allò que fins ara ens ha servit probablement ja no ens serveix. Tu parlaves de les dades i com hem d'utilitzar les dades a priori quan se sent, no? Quantes vegades la teva cara, la teva imatge ha estat captada per una càmera, ja sigui la d'un mòbil, ja sigui la d'una entitat bancària, d'un comerç, i com pot ser utilitzat això i com també doncs, la utilització d'aquestes dades no lesiona els drets fonamentals. Aquí nosaltres, que és un debat permanent dels juristes, l'equilibri permanent entre la seguretat, la protecció i els drets, no? Que en definitiva és aquesta constant que ens porta a l'avançar doncs, a tots plegats com a societat. Des de tot això que ens has explicat, Geni Roca, en aquest sentit voldria destacar una idea que hem de tenir segurament molt present quan parlem de transformar-nos digitalment o transformar-nos tecnològicament. No sé si ara utilitzo terminologia que ja és antiga, segurament sí, però no es tracta de fer-ho, com deia, tot igual, però digitalitzat, que ja és on apuntava quan intervenia Pinici, no? Sinó d'aprofitar aquesta digitalització per fer millor les coses i fer-les de forma diferent. I, òbviament, també si alhora doncs, sortim de la feina encara més satisfets, doncs millor, que voldrà dir que tindrem una millor salut, perquè treballar en condicions que no ens agraden també ens afecta la nostra salut i, per tant, això també té un component doncs, d'estalvi públic, de moltes altres coses, perquè tots estem, en aquest sentit, connectats. Com tot just mencionava, la justícia i els col·lectius que hi treballen no poden i no podem restar aïllats de la societat, dels canvis i de les grans transformacions. Ens hem d'adaptar als canvis, a les noves realitats, per tant, des del CEFG, amb les activitats de formació, divulgació, recerca, el que estem fent, el que està fent el Departament de Justícia és oferir les eines per facilitar l'aprenentatge, que ho faci possible, i entendre que també els processos de canvi són una oportunitat per tots plegats de millorar, no? De ser segurament més útils a la nostra entorn i a la nostra societat. Per tant, també agrair als docents, als formadors, als professionals, que en definitiva són també la punta de llança de la nostra aposta per l'excel·lència, per la promoció bàsicament del talent, que és això el que ens fa ser diferents. I a partir d'aquest any també diria, i deixem que apunti una qüestió que per nosaltres és important perquè ens permet observar tot allò que no funciona bé, la posada en marxa de les activitats de l'Observatori Català de la Justícia en relació a la violència masclista, que ens permet també esbrinar què és el que no estem fent bé per donar resposta a una qüestió que cada dia ens trasbalsa amb alguna notícia o bé perquè no donem resposta amb aquesta incapacitat d'admetre la frustració que tenim els humans i que per tant provoca o pot provocar situacions de violència.
Agraeixo, per tant, de nou a tot l'equip humà del CEFGE, a la seva directora, a totes les persones que hi col·laboreu, que no sou treballadors de la casa, però que hi col·laboreu de forma activa amb el vostre treball, però també aquells que continueu considerant que el CEFGE és una eina útil per aprendre, per generar aquestes xarxes de coneixement, de col·laboració, que, òbviament, també la vostra feina s'anirà materialitzant al llarg del curs. Encoratgeu a totes les persones que avui ens acompanyeu amb aquesta activitat inaugural, que continueu treballant, participant, i agrair-vos de nou la confiança i la voluntat de ser-hi. Moltíssimes gràcies.